Ens espera la Marina, que sempre és una bona... Mira, ja tenim els 300 crits aquí, eh? Què tal, amic? Com estàs? M'encanta veure't. I jo també, dona. Jordi Amat, m'encanta també. Estem tancats. Exacte. No, no, ens ha quedat clar. Però és que el segueixo amb especial. Ja. Yeah. M'agrada molt. Té l'Edge Glacier, aquest. Té l'Edge Glacier. Sí, sí. Molt bé. Bueno, ara estem en una cosa del ferreter molt interessant. Està ell amb... Pots saber? I tant. Estàs escrivint un llibre sobre ferreter. Fotografia de Gabriel Ferreter, sí. Escolta, però estiguem sí, per tu. El ferreter Marina, una cosa molt interessant. Marina, hem vingut a parlar dels teus 300 Juan, ara que parleu de la mort, avui, al principi i al final, ell, aquest poema tan meravellós que té, no? Que quan et moris, quan jo mori, els cucs tindran regust, sentiran regust de tu. Sí. Anda, que no, eh? Mira'm a mi, perquè si no la gent poema, et, veurà, et veurà la galta i vas de mirar a mi. Ja saps com va això a la televisió. Ja ho sé, ja ho sé. És tot com un disseny així estrany. Marina, enhorabona per aquest 25è disc d'estudi, eh? Ho hem de dir sí. Així, no? Sí, bueno, és igual si és d'estudi com és en directe. No, són discos, així, no? Però bé, hi ha una diferència substancial. Home, un disc amb un disc, finalment, Xavier, és una cosa molt elaborada, en sí, el meu cas, per exemple. Però pensava, dius, no, clar, això no és músic, això és... un disc que reprodueix un moment. Al final la música la fas quan ets a l'escenari, no? O quan l'has interpretat, no? Al final... És música, my love. Sí. És música. Ja m'entens. Sí. Pensa que acabo d'entrevistar dos científics i... Que m'ha encantat, també. Les preguntes em surten així. Res és el que sembla. Res és el que sembla. En tot cas, en aquests 300 crits, la Marina Rossell fas també un trasllat al català d'algunes de les cançons que podríem dir la banda sonora de la França posterior a l'ocupació nazi, però tampoc deixes de banda el teu cantó més personal amb altres cançons. Escolta, 300 crits? Què són aquests 300 crits? Doncs són aquests 300 crits humans, no? Aquest crit del mug que travessa la naturalesa. Aquests crits que només sentim els éssers que estem... que tenim sí. Ressuscini, no? Són també crits de joia, gran plaer, però també són de desesper, de caos. La vida és un crit constant, no? Sí, és un crit continu, no? Sí, però aquest és un disc, tu ho has explicat bé, Xavier. Jo vinc de les cançons de la resistència sí. I m'interessa el fet de que les cançons han... s'ha de saber el per què cantes una cançó i què passa amb aquell això, amb això que vols transmetre has de... i jo faig una petita, si se'm permet la paraula, després d'haver sentit sí. Investigadors, una petita recerca, què passa a la França ocupada, no? Uh-huh. Vinc de les cançons de la resistència sí. I què s'escolta? I aquestes cançons de la Mer, que ja hi era, aquesta cançó sí. Ja hi era, però ja sota el cel de París, sobre el cil de París, que és una cançó plena d'optimisme, no? Uh-huh. I veus que hi ha una intenció de fer una cançó per superar la pena, el dolor, l'adversitat, clar. Uh-huh. I això també reafirma una mica, que no em cansaré mai de dir, no? Que les cançons són per qui les necessita, no? Està bé. Finalment, són per qui les necessita. Escolta, aquesta portada apareixes aquí al Pla de la Calma, no? És això? Pla de la Calma, sí. És una foto de la Sílvia Poch. Que transmet i, sí. Tranquil·litat, podríem dir. Sí. Jo ara ja quan faig un disc el penso, també penso la fotografia, clar, perquè ofereixes una mica el que sí. Sents, no? I aquesta és una fotografia que jo havia pensat amb una... Ella la va fer molt, molt millor del que jo vaig explicar, clar que sí, però és d'una persona gran, no?, que espera coses de la vida encara, no? Yeah. I a més aquesta cosa d'estar amb la naturalesa, dintre la naturalesa, que és finalment d'on venim, jo no aniré a raure. Escolta, dius també que en aquest disc has dit coses que no t'atrevies a dir, no pot ser, dic, no pot ser, no ho he llegit bé això, la Marina Rossell, no s'ha atrevit a dir mai res de coses de les que pensava? No, són coses personals, hi ha cançons, com Guardo el dubte, que és una cançó que va sortir quasi com un raig, no? Mm-hmm. Que explico la història de quan tu abandones una persona. Sempre, no? Sí. A les cançons ens posem en el lloc de la víctima, no? Com, per exemple, morir d'un llamp. Sí. Morir d'un llamp,
va explicant una mica... Podem sentir companys morir d'un llamp? Dic ja perquè dic ja que, sí. ja que parlem. I aquest contrast, no? Que aquí hi ha en Ferran Palau i la Maria Ein. Ein, sí. Són dues generacions. Si deixen d'estimar, camines cap a les ombres, et preguntes si ja està escrit, si havia de seguir. Si et deixen d'estimar, totes les coses. Aquesta, això es dius, és la més personal, diríem. Són cançons personals, i potser sí, perquè són cançons que costa d'escriure-les, no? Yeah. A mi m'ha costat molt, o els mateixos 300 crits, clar, perquè hi ha aquesta cosa del papasset, no? Que suques la ploma al cor i tens necessitat. Amb el temps, amb els anys, tens estat d'explicar coses que forma part de la teva essència, si no... Clar, en el fons, dius, potser és més fàcil això agafar Leo Ferrer o Mustaquí i cantar-los en català, perquè aquí no et despulles, diríem. No? Però també hi ha una aportació, penso jo. Yeah. Hi ha una aportació, són cançons, el mateix Metec ja forma part, no? Hi ha moltes cançons que no són... Avec Maguela de Metec, de Juif Ferrand, de Patre Grec, que m'aixeves... Saps què passa? Quan et veig a tu i penso mostrar aquí, recordo una platja de Sant Salvador, del Vendrell, que ara potser no et ve el cap, però mostrar aquí actuava a Salou, i jo treballava llavors, començava com a periodista a Ràdio Salou, i em va dir que si volia entrevistar havia d'anar allà. I jo et juraria, vaja, posaria la mà al foc, que tu també hi eres, i sí. Vam acabar banyant a la platja. No, a la platja no, però bueno... Sí, jo m'he banyat amb vostè aquí, tu potser et vas banyar. Sí, sí, sí. Sí, sí. Vam fer una cervesa, sí. O alguna cosa. Sí, allà. Fa molts anys, quasi, pues, més de 30 potser, no? Tu diràs, tu ja eres, sí. Eres petita llavors. Exacte, no. O 35, sí. Però vull sí. Dir que ja vostè aquí és un gran amic teu. De sempre, sí. No és només paisatge musical, sinó que és... Això és gent amb la sí. Qual tu has, no només sentit, sinó que hi has conviscut. He conviscut, he tingut una relació de molt jove. Jo el vaig conèixer al Jura, a la part francesa sí. De Suïssa. Sí. Recordo amb una tempesta que queia en un lloc inhòspit, i ell ho cantava, jo també. Allí el vaig conèixer i l'atzar va fer que al cap de molt poc temps, mesos, coincidíssim al Marroc, a Xila. I allí ja ens vam fer amics, i vam anar a veure els Derviches, però ara parlem d'aquests altres crits. Sí, parlem de deixar els trenets, sí. De no em penedeixo de res, per exemple, no? De totes les cançons que han format part d'aquesta història, que et dic, no, de fixar-te en què s'escoltava en aquest període a França. No. Clar, a vegades hi ha cançons com aquesta de no em penedeixo de res, que clar, dius, tens... No, rien de rien, je ne regrette rien, no? Que realment és... És un coratge també el que es necessita per generar-la. Aquesta és una cançó que jo no... Sí, el Dylan deia que no es volia morir sense versionar la Piaf, jo també. I pel ple de poder dir això, no? Ella ho va dir als 40 anys, quan no es parlava encara ni de feminisme, ni es parlava de l'empoderament de les dones, i ella et diu això, ho he pagat, ho he esborrat, ho he oblidat, tan mafal que hagi estat, ho tornaria a fer el que he viscut. I jo penso que és una de les cançons més guapes. Aquí he estat treballant amb el Xavi Lloses, company de fa anys, musical, i perquè a mi també m'interessa el so en el disco. Sí. M'interessa que batallo per un so propi, per l'essència del so, perquè hi hagi... La veu tan límpida, neta, sí, clara. Gràcies. No? No, és veritat. És un do que jo només sí. He fet que conservar-lo i retornar-lo. És un do. S'ha de cuidar. És un do, però un gran do. Mm-hmm. M'ha permès viatjar per mig món, Xavier. Conèixer gent que mai era conegut. Ja. Yeah. Cantar a llocs, jo què sé, a Ciudad Juárez, al llindar de Sonora, per exemple, no? Uh-huh. O cantar a Iraq abans de la guerra. Com no et penedeixes de res, entenc. No em penedeixo de res. O cantar a Iugoslàvia després de la guerra, no? Per tant, i és yeah. Degut a aquest do, no? M'ha fet viatjar, m'ha fet conèixer gent que no haguera conegut. Estimar persones que potser no haguera conegut. Sense la música i sense la cançó. Sentim ara Tutto andrà bene. Tutto andrà bene. Tutto andrà bene. Tot anirà bé, no? Tot anirà bé, però sí, tutto andrà bene.
cabell son tutto andrà bene sì si, tutto tutta mira vei sentirendo no l'ullo del vent e il sol. És una cançó que vas escriure i que vas compondre durant el confinament i és un cant d'esperança, no? Sí. La pandèmia que dius, jo pensava que és com allò de Raimon, quan creus que ja s'acaba torna a començar. Torna a començar, doncs, Raimon, gran Raimon. La pandèmia passa així, no? Sí. Sí, estan menys tingudes les cançons que s'han fet en aquest període, però no sé, jo estava amb una història, me n'anava en aquell moment, me n'anava cap a Mèxic, Argentina, a Colòmbia, que em feia il·lusió, feia anys que no hi anava. Clar. I vaig arribar, sí, vaig arribar només fins al Paraguai, vaig tornar. I llavors aquí cantava a Formentera, a València, i al tornar ja vàrem veure que era al principis de març. Jo vaig posar la televisió italiana, perquè ja estaven confinats. Sí, estaven més... I vaig sentir una nena que dalt d'un balcó li deia a un nen petitonet com ella, tutto, tutto andrà bene, tutto andrà bene. I el nen li contestava, ei, tutto, tutto andrà bene. I sortia una madona, una senyora gran, no? Dient, tutto andrà bene, volent dir, naturalment que sí. I un home més enllà. I llavors es va crear com una polifonia, no? Uh-huh. I això que era el principi de la peste, perquè a mi m'agrada dir la peste, no la pesta, la peste. La peste, perquè quan érem petits ens deien més dolent que la peste, no? Sí. Doncs en aquest principi de la peste, aquesta imatge d'innocent d'aquest nen i aquesta nena em va donar molta força, molt coratge, molta vitalitat, no? Més dolent que la peste o que la tinya, també. Més dolent que la tinya, també. La tinya. Escolta, hi ha desamor, per dir-ho així, com sí? deia Saul Bellow, sí? però hi ha també amor, hi ha un himne a l'amor, no? És l'última cançó del disc, que es titula Himne a l'amor, que és una cançó que vas gravar amb el mòbil. Amb el mòbil. Fa 3 anys. A la sala de l'Ateneu, sí, amb el Xavi Lloses. Sort que vaig portar un llibre i el vaig posar sobre el llibre. Ha passat aquests 3, quasi 4 anys de l'elaboració d'aquest disc i... Te vas enregistrar amb el mòbil? Amb el mòbil per tenir el so, la tonalitat, la nota amb què començàvem i per saber... I era la primera vegada que la cantàvem i la primera vegada que jo la cantava. I quan aquests anys després, per buscar altra vegada amb quin to ho havíem fet, em va semblar que no la podíem fer millor. Perquè a més ja era el principi de la primavera i hi ha les finestres obertes de l'Ateneu barcelonès, que se sent un riu de gent constant, ningú crida més. Llavors hi ha 3 planos, no? La meva veu, el piano... I la gent del carrer. Clar. I em semblava que una cançó tan versionada, ningú segur que l'ha fet així, no? Uh-huh. Amb un mòbil. Està bé. Amb un mòbil, nen, eh? És el... Tanta cosa que tenim amb els estudis, no? Són les eines que tenim a l'abast, no? A la mà. Escolta, de les nombroses referències musicals últimament t'has declarat gran admiradora de 2 compositors nord-americans, Steve Reich i Philip Glass. Fa anys. Fa anys d'això, ja? Sí. El Glass, sí. La Billie Holiday, la Joni Mitchell. Tota aquesta gent. Sí, clar que sí. Jo escolto molta música, és el que més faig, llegir i escoltar música. Cada dia. I... Encara que el silenci, també m'agrada escoltar-lo. I suposo que, vaja, defenses que la música pot canviar el món. La música acompanya. Acompanya. La tristesa, la pena, no la cura, però la suavitza. Ens acompanyes, per cert, la gavina, és allò que dius, són aquelles cançons que estàs, sí, no sé si condemnada a cantar sempre, quan tornis a fer gira ara amb aquestes inscrits. Sí, aquestes clar que cantiré, la canto sempre. Sempre. Sí, perquè la canto molt fluixet, perquè la canta la gent amb mi, però és una cançó que m'ha portat moltíssima sort i molta alegria. És una cançó que era en castellà. L'Antoni Puigverd, que treballa a La Vanguardia, l'escriptor, sí, la va traduir al català i a mi me la va ensenyar el Tero, i és del mestre Cirés. Han passat molts anys, jo només li vaig fer la meva adaptació, la meva veu. La teva aportació, que és cantar-la tu. Sí, i ha volat. I tant que sí. Com ara volen aquests 300 crits que avui ens ha presentat la Marina Rossell,
i que recuperem per dir-los adéu, per dir-los bona nit. Moltes gràcies, Marina. T'he portat. T'he portat. Grèvol. Ah. Grèvol. Caram. I ves. Ves, ves que ensucrat. Ves, grèvol i avet. Quina sort que ens... Perquè tinguem... Quina sorpresa. Això, sort, no? Aquí el tenim, el vesc i el grèvol, que som amb, ha començat l'Advent i anem de cara al Nadal, per tant... I jo ara em demano, aniré a vacunar, eh? Jo estic per la tercera. Ja vas per la tercera. I a més em molesta les persones que no creuen en la ciència, francament. Doncs, ho dic perquè la pesta no se n'ha anat i hem de tenir cura d'això, no? I tant que sí. Jo aquests dies que vindran em vacunaré. I tant. Perquè a més a més, els vacunòdroms s'han tornat a reactivar i hi ha molta gent que... I a més sense demanar hora ni res, cita, eh? Sense cita. I hi ha excusa. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marina. Hem acabat amb el grèvol i el vesc, i diem que demà també hi serem. Moltes gràcies, bona nit. Plens de plom i plens d'amor, crits enfrontats, crits inventats, crits innocents, crits ignorats, esmicolats. Has sentit dins del teu pit 300 crits, crits oblidats, crits plens de pols, crits esverats, crits desbordats, 300 crits, crits de la gran remor del mar constant.